Vídeos infantils en valencià. Petorreta! I no oblides subscriure't al canal. Hola, petorrets i petorretes! Conegueu tots els colors? Sabeu cada cosa de quin color és? Avui anem a conèixer el color taronja. Taronja? Com la pròpia taronja. Taronja? Com una carabassa. Taronja? Com un croissant. Taronja? Com una carlota. O taronja? Com este paraigües. Observeu en la realitat quantes coses són de color taronja? Mireu! Les taronges, les mandarines, les carabasses, les carlotes, els croissants... Superbé, petorrets i petorretes! Ara ja conegueu el color taronja. Adeu!